Diu la tradició que el pessebre es fa per Santa Llúcia el 13 de desembre i es guarda el 2 de febrer per la Candelera. Des de fa 20 anys així ho fan a l'església de Sant Feliu de Pallerols, que per aquestes dates acull la mostra de pessebres. Quatre artistes de diferents edats hi presenten les seves creacions, fetes amb tots els detalls i personatges típics de les escenes nadalenques: el naixement, els pastors, el caganer, el dimoni o les representacions d'antics oficis. Alguns d'ells fins i tot incorporen moviment. I és que per als impulsors d'aquesta exposició, fer el pessebre és un costum que no té edat i que cal conservar. El pessebre és una tradició. No es pot deixar perdre. Jo des de petit ja feia pessebres, petits a casa. Després, quan vaig ficar aquí dintre fa uns 18-20 anys, doncs ja va ser una altra cosa. I disfruto tant, principalment per això, perquè no es perdi aquesta tradició. Si perdem les tradicions, perdem molt a la nostra vida. Perdem molt. 5 diorames d'un grup de pessebristes de Mataró completen la mostra de pessebres de Sant Feliu de Pallerols, que pot visitar-se tots els dissabtes, diumenges i festius fins al dia 2 de febrer.